Bon dia a tothom! Ens trobem aquí per la representació del conte La tardor perduda. Bon dia a tots i totes, cristoforins i cristoforines. Avui és 31 d'octubre, un dia molt especial, i ens hem reunit plegats per compartir una bonica història. Ostres, se senten molts trons, però no sé per què no acaba de ploure. Algunes fulles estan verdes, d'altres han començat a canviar de color, però no acaben de caure, no acaba d'arribar el fred. I la tardor? Ja fa més d'un mes que va començar. Al calendari ho vam apuntar, però no s'acaba de notar. Un moment, mireu qui passeja per la pista. Qui deu ser aquesta senyora? Té un posat més aviat trist, o potser està preocupada. Un moment, ja la reconec, és la Mare Natura. Als pobles i ciutats sempre passa molt discretament, però quan anem al bosc i a la muntanya podem sentir-la més intensament. Ai, aquí. Sabeu què em passa? Busco elements de la tardor i no els trobo. I sabeu què passa? Si no els trobo, doncs que tot quedarà aturat. Els animals, les plantes, ens quedarem a l'estiu per sempre. Paralitzat. No pot ser. Ai, mira, quins eriçons! Hola! Ai, aquests els conec jo, que venen de les muntanyes a les festes. Les punxetes, els agrada, Escolta, que m'ajudareu a buscar els elements? Ai, que bé, és que els animals sempre teniu tan bon cor. Gràcies. La Mare Natura, una mica més reconfortada en veure que els eriçons estaven disposats a ajudar-la, continuava passejant, mentre rumiava com podria solucionar l'estrall que havia ocasionat. Ai, mira, els esquirols! Ai, sí, també han vingut el Cristòfor, hola! Aquests són els acròbates saltimbanquis, que us agrada saltar. Heu vist el problema que tinc, que sí? Ai, i m'ajudareu a arreglar-lo? Ai, a buscar els ingredients. Ai, que bé que m'anirà la vostra ajuda, gràcies. La Mare Natura havia aconseguit més col·laboradors per resoldre el problema i cada vegada estava més animada. De cop va veure un munt de cargols disfressats que prenien el sol tranquil·lament. Aquí estan els cargolets! Ai, sí, que xicarrons! Mireu que mudats! Segur que han tret aquests vestits de la seva closca. Clar, com sempre porten la casa a sobre. Ai, que m'ajudareu vosaltres a buscar els elements? Sí? Ai, moltes gràcies, cargolets. Una flor. Sabia que estava regant, la tardor poder. Clar, marxen les flors. La guardo. Els eriçons es van endinsar en el bosc per anar a buscar fulles ben seques.
fulles! Que bé! Una fulla, gràcies! Ai, aquest ingredient, que bé que anirà per una tardor ben cruixent. La mare natura estava molt contenta. Començava a sentir l'esperança. Poseu cap aquí també els altres. Leo, Pau, enrere. Clar, també vols que estem allà? Estem tots arran davall. Àlex, tu també, que És tan poderós, Sària, si a carbó... I tinc! Em porten unes gotetes d'aigua. Mentre els cargols anaven trobant les gotetes d'aigua, es va començar a sentir el soroll de la pluja.
Bien. Gracias. A la una. Mentre els carbons anaven trobant les gotetes d'aigua, es va començar a sentir el soroll de la pluja. Sí que... ¿Cómo aprieta? Ya la temperatura. Ai, us que sou tan àgils, a veure si em podríeu portar unes castanyes i uns bolets que em falten.
que no arriba. Ai, quina p***da! Quan el temps de collir castanyes, la castanyera, mentre banyes de la muntanya, la plaça de la ciutat. La camisa li va petita, la faldilla li fa campana, les sabates li fan clop-clop i amb ballar sempre gira així. Sona la música, sona la música. d'infantil que ens ha fet aquest conte de la tardor perduda, a l'equip de música per la preparació, a tot l'alumnat de cicle superior que ha ajudat també a col·laborar i moltes gràcies a tothom i bona castanyada! Visca! Vinga, per castanyes, va! Qui vol? A mi, que tengo hambre. Ai, mare meu, que bé que estem aquí a la llar de foc. Podríem fer unes castanyes. Sí, unes castanyes ara a la tardor. Mare meu, posa'm aquella cançó parlava algú de les castanyes, que sí? Sembla que plourà. Ah, exacte, aquesta. Les castanyes. Mare meu. Mare meu, què feies? Som nosaltres. Bruixes? Bruixes? Home, no! Mare meu, afanya't! Vinga, i ara una mica de ball per tothom. Vinga, t'aixequem i a ballar! La castanera i el Barrameu, cullen castanyes, cullen castanyes. La castanera i el Barrameu, cullen castanyes per tot arreu. A la plaça de la ciutat, una parada. A la plaça de la ciutat, una parada que ha muntat. Canta aquí, canta crac, les castanyes, canta aquí, canta crac, les castanyes s'han tornat. Canta aquí, canta crac, les castanyes, canta aquí,
Castanyada. Ara ens anirem cap a les classes, tranquil·lament. I donem per finalitzat aquest conte. Anem cap a classe, anem a buscar la conversat. A veure aquests cargols. Hola, hola. Adéu, cargol.